Des de la plaça de la Mare de Déu de València, als peus de la Mare de Déu de la Perudeta, les comissions falleres... Setmana Santa, per cert, que me va convidar l'altre dia l'alcaldessa de... per a veure les... jo ho diré, l'alcaldessa d'Alzira. Ai, doña Elena, doña Elenita. Bastidas, Elena Bastidas, per a veure els docents, que Els no inicia la docents paraula. és únic, els docents és una particularitat de la Setmana Santa d'Alzira. Però és que Alzira també és una de les ciutats de la Comunitat Valenciana, com és Dènia. No podia ser d'una altra manera. Ahí està allà dins de la plaça de la Mare de Déu, plorant, plorant. Són tots els sentiments, és el moment més, jo crec, dels més importants del seu reinat. Mira la Mare de Déu, mira els seus ulls a la Mare. Tu un pom d'orquídees. Mira la seva comissió, mira la gent. Se me ponen los pelos de punta. Com moltíssima gent que estarà seguint esta retransmissió de Canal 9. És el moment culminat del gran acte d'amor dels valencians a la seva mare, a la Mare de Déu dels Desemparats. Vos dia, no sé si m'ho podeu confirmar, però m'ha paregut veure que el ram, el pom de flors que portava, són orquídies de diferents colors. Sí, i allà al costat dels pares, Julián i Concha, i la seva comissió aplaudint-la, i a punt d'entrar ja en la Real Basílica de la Mare de Déu del Desemparat. Guapa, Plora guapa. desconsolada i molt emocionada, com podem veure, Laura Cavaller. Guapa. És que ara està veient els ulls de la seva família fallera, de la seva comissió, els pares ben a prop. I els pares ahí darrere, la Junta Central Fallera, el president, els vicepresidents, el secretari general. I ara ja arriba el moment més solemne. La cerimònia religiosa presidida per l'arquebisbe de València, Monsenyor Carles Osoro. Moment este ara sí ja de màxima solemnitat en la que, entre altres coses, també nosaltres guardarem silenci per poder escoltar tota aquesta cerimònia, com ahir vam fer a l'arribada de la Fallera Major Infantil de València. Quins ulls, de veritat, més bonicos. Ilustrísimo señor concejal de fiestas, don Félix Crespo, Junta Central Fallera, Fallera Mayor, Laura Caballero, Corte de Honor, representantes de Alicante, Castellón y Casas Regionales, falleras y falleros, hermanos y amigos. Vamos a vivir un momento especialmente importante de relación nuestra con la Mare de Déu dels Desemparats. Esa relación que hace que nosotros mismos tengamos la explicación verdadera de nuestra vida al sentirnos hijos de Dios e hijos de María. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Dios que nos eligió para que fuésemos santos en su presencia, esté con todos vosotros. Y con tu espíritu. Habéis venido aquí, queridos hijos e hijas, ante la imagen de nuestra celestial patrona, trayendo unas flores que proclaman la promesa de los frutos de toda clase, resultado del trabajo del pueblo valenciano. Estas flores representan también la ofrenda de vuestra juventud llena de promesas, de belleza y alegría. Mediante vuestra ofrenda revestís cada año a nuestra Madre con un renovado manto de plegarias
de agradecimientos y de invocaciones amorosas. Que este gesto de vuestra devoción, junto con las celebraciones dirigidas al castísimo esposo de la Virgen María, San José, recuerden y señalen las raíces religiosas de esta gran fiesta, de forma que todos nos sintamos atraídos hacia los bienes invisibles y bendigamos a Dios, el único que hace maravillas, porque es también admirable en sus santos. Oremos, queridos hermanos, por intercesión de la Santísima Virgen María, Madre de los desamparados. Ahora la fallera mayor, Laura, que va a dirigir una oración a la Madre de los desamparados. Madre de los desamparados, al finalizar esta solemne ofrenda de flores que todas las comisiones falleras de Valencia han realizado, quisiera yo, en nombre de todas ellas, alzar mi voz y darte las gracias. Han sido miles y miles de flores que han ido depositando a tus pies mientras te iban revistiendo con ese manto florido y alegre, y en cada una de esas flores una súplica, una oración, una lágrima. Acepta ahora estos últimos ramos y concédenos tu protección. Ayuda, Madre, a todas aquellas personas que experimentan el dolor, la enfermedad, la injusticia, la falta de trabajo, la soledad. Hay tantas personas desamparadas. Concede, Madre, al mundo fallero y a nuestra ciudad de Valencia lazos de fraternidad y amor para que sepamos convivir y buscar el bien común. Gracias, Madre, por todo lo que hemos podido vivir en estas fallas de 2011. Y otorgarnos la dicha de que, año tras año, el pueblo de Valencia pueda rendirte esta solemne ofrenda. Amén.
Preguem. Déu Pare de misericòrdia, als que veneren la Verge Maria, a l'entranyable títol de Mare dels Desamparats, concediu-nos que protegís per Mare tan bona, no nos sintam mai desamparats de la vostra bondat. Per Crist nostre Senyor. El Señor esté con vosotros. Dios, que en su providencia amorosa quiso salvar al género humano por el fruto bendito del seno de la Virgen María, os colme de sus bendiciones. Amén. Que os acompañe siempre la protección de la Virgen, por quien habéis recibido al autor de la vida. Y a todos vosotros y a quienes han peregrinado hoy para honrar a la Santísima Virgen de los Desamparados, el Señor os conceda la alegría del Espíritu y los bienes de su reino. Amén. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Amén. Con mi enhorabuena y felicitación por estas hermosas fiestas, podéis ir en paz. La nostra fallera major, Laura Percí, ha fet la seva ofrena. Hem sigut tots testimonis de la seva emoció, de com se li quebrava la veu, Julio. Una emoció serena, una emoció molt serena. Ara l'arquebisbe està saludant, felicitant a esta gran fallera major de València, Laura Caballero Molina. Ahora ya está més relajada, més tranquila, però segur que se emocionarà de nou ara en la ceremonia civil, a finalitzar la ceremonia religiosa, el acte religiós que és l'ofrena de flor, però ara tancarà esta ofrena 2011 la interpretació de l'himne de la Comunitat Valenciana a la plaça de la Mare de Déu i també l'himne d'Espanya, com fan les falles sempre en tots els actes protocolaris, sempre l'himne de la Comunitat Valenciana i l'himne d'Espanya. Un silenci impressionant dins de la basílica, hem viscut en directe el moment que deixaven les flors, no solament les falleres majors, la Cordonor, també les falleres majors d'altres llocs de la comunitat de Barcelona i molts llocs, i com no, també la reina de les festes de Castelló, la reina de les festes de Burgos, la reina de les festes de Múrcia i la bellesa del foc d'Alacant. Que guapa que està la Mare de Déu dels Desamparats ahí en la seva Real Basílica. Ara tota la comitiva hi serà fora, està fora la seva comissió, milers i milers de persones que omplin una plaça presidida per la imatge floral de la Mare de Déu dels Desamparats. És també un moment molt càlid, no?, trobar-se a l'exterior amb la seva família fallera. I mentre hi sim fora, jo tinc que recordar que demà també continuem així en Ràdio Televisió Valenciana, en Canal 9, perquè tenim una gran cita demà. Jo, per exemple, tinc que dir que a les 11:30 comença Cor de Festa, demà, després ve la Mascletà. No s'ho poden perdre, per cert. Clar que sí, a les 11:30, a la 1:30 la Mascletà, i després el seguiment de la cremà, no solament el gran moment de la cremà. I clar que sí, no solament de la crema de les falles de València, la falla del primer premi, la falla de l'Ajuntament i falles d'altres pobles. Estarem, per exemple, a Torrent, a Borriana, en distints punts de la Comunitat Valenciana on s'ha dut a terme també la festa del foc, la festa de les falles. I en el mig, Sant Josep, que estem avui en la seva festa, la festa de Sant Josep. Ara arriba un moment ple d'emoció quan la banda municipal de València interpreta l'himne de la Comunitat Valenciana. Jo estic segur que tornarà a plorar la fallera major. Aquí és un moment de molta emoció, Ariadna, que està, bueno, ahí pegadeta al monitor. Sí, ja està atenta, veient tot el que succeeix fins a l'últim detall. No deixa de ser també un moment molt emocionant, ho comentàvem amb el convidat que teníem esta vesprada, i és que escoltar l'himne de la Comunitat Valenciana sempre per a tots és un moment esborranador. Ahí està Laura, més tranquil·la,
però ahí està acompanyada sempre, sempre de les màximes representants de Castelló, Mònica Sidro, de la bellesa del Foc de la Cal, Maria Guijarro, i la banda municipal d'un moment altre a interpretar l'himne de la Comunitat Valenciana. De l'ofrena de flors a la mar dels desemparats. Tots a una veu anem a cantar el nostre himne regional.
amb la interpretació dels dos himnes oficials de la Comunitat Valenciana i l'himne d'Espanya. Pràcticament es dona per conclosa ja esta ofrena 2011. Ja ha finalitzat i l'hora és, falten 20 minuts per les 3 de la matinada. Finalitza l'ofrena 2011. Acte faller devocional per excel·lència dona pas a l'última jornada de les Falles 2011 que encara hem de gaudir amb tota la intensitat del món. Ha sigut un plaer compartir aquesta retransmissió amb tots vosaltres, companys. I continuem, perquè demà tenim de tot. Tenim de cremar, mascletà, demà tenim de tot. Així, Canal 9 sempre al costat de les festes i de la gran festa, la festa més gran de tot el món, les Falles de València. I al costat de Laura Caballero i Molina. Que guapa, que guapa. Quina abraçada ben forta li volem enviar des d'ací i donar-los també a tots vostès les gràcies pel seu suport i per la seva companyia. Recordar-los que el dispositiu està en marxa i desitjar-los, Sergi, Julio, bona nit. Bona nit a Igualment. tots. Un plaer, senyores i senyors, d'haver estat amb tots vostès i desitjar-los que pel que queda de dia, d'este dia de Sant Josep, tinguin unes bones falles i una bona crema. Vostès, companys, també. Fins dins unes hores, 13 a la 1:30. Bona nit a tots. Adéu.